Haddonfield, Illinois. Bruixes i fantasmes, bruixes de milers que molesten la gent. Si es pensen... Nit de Halloween de 1963. Gats negres i pollets, la nit de Halloween. Parada i guany! Els meus pares no tornaran fins a les 10. N'estàs segur? Sí. Estem sols, oi? En Michael volta per aquí. Va, treu-te això. Anem a dalt. Para. Ei, Susan, s'ha fet tard. Me n'he d'anar. Em trucaràs demà? Sí, esclar. M'ho promet? Sí.
Llegeixo la resolució del jutge Walter Ward. No tinc cap altra solució que enviant Michael Aldrich Myers al sanatori de Smith Grove, al comtat de Warren, on s'estarà sota les atencions d'un psiquiatre del sanatori que informarà aquest tribunal 2 vegades a l'any com a mínim. Més endavant, en Michael Aldrich Myers es presentarà davant del tribunal el dia del seu 21è aniversari i serà jutjat com un adult per l'assassinat de la Judith Myers, la seva germana. Doctor Loomis? En Michael Myers se l'ha de treure d'aquest sanatori immediatament. El suggereixo al sanatori de màxima seguretat de Litchfield. Doctor Loomis, la decisió ja està presa. Però això és una institució de mínima seguretat. I el personal no està suficientment preparat. Preparat per què? Aquest noi és un catatònic. Té un comportament senzillament comatós. No reacciona davant dels estímuls exteriors. Han llegit el meu informe? Sí que l'hem llegit, doctor. Per què no el van presentar a l'audiència? El jutge va demanar l'informe del doctor Foster. M'hi he passat 4 hores diàries. 4 hores diàries amb aquest noi. Cada dia. Durant 6 mesos. Molt més que cap psiquiatre del tribunal. Doctor Loomis... En Michael Myers és el pacient més inquietant i perillós que he examinat mai. Doctor, el diagnòstic no és una prova que refermi aquesta afirmació. És que ho dissimula. La catatonia és un acte conscient. Hi ha una mena de força instintiva dintre seu. Espera. Què espera? No ho sé. Nosaltres només podem fer una recomanació especial al tribunal si creiem que hi ha una raó justificada per modificar el tractament del pacient. I no veig cap raó per treure'l d'aquí. Tenim els mitjans adequats per cuidar-lo. La seguretat és insuficient aquí. Sisplau, li demano, li prego que reconsideri la seva actitud. Doctor Loomis, potser vostè es podria repensar de tenir-lo com a pacient seu. Podríem buscar algú altre que se n'ocupés.
No, ho faré jo. Bé, li agradaria afegir-hi alguna cosa més, doctor Loomis? Els has ben enredat, oi, Michael? Però a mi no. Smiths Grove, Illinois. ...30 d'octubre de 1978. Ha fet mai una cosa com aquesta? Amb moltes menys precaucions. Ja. El trencall és més avall, a la dreta. L'únic que m'empipa és la seva xerrameca. Quan comencen a desvariejar i no paren. No cal que s'hi encaparri, per això. Fa exactament 15 anys que no diu ni una paraula. Hi ha instruccions especials? Miri d'entendre el cas que tenim. I no subestimi aquesta cosa. I en lloc de cosa no li podria dir persona? Sí, com vulgui. La seva compassió és aclaparadora, doctor. Què li dono quan el portem al jutjat? L'oracina. No es podrà ni aguantar la cadira. D'això es tracta. És molt misteriós, Sí. Així no vol que surti mai d'aquí. Mai, mai. Mai. I per què el portem al comtat de Hardin si l'únic que vol és... Perquè la llei és així. Ja hi som. Des de quan els deixen passejar sol? Paris allà a la porta. No hauria Vinga, de pressa. Pari aquí.
abans anéssim a l'hospital. Esperis. Està bé? Sí, bastant. Se n'ha anat. S'ha escapat. El diable s'ha escapat. Ja ho tinc. Haddonfield. Halloween. No et descuidis de deixar les claus a Carls Myers. No. Vindran a veure la casa a 11:15. Deixa-les a sota l'estora. Ja ho faré. Hola, Tommy. Vindràs aquesta nit? Sí, a l'hora de sempre. Farem llums amb carbasses? Sí? I veurem la pel·lícula de monstres? Sí. I em llegiràs contes i farem crispetes? Sí. Va, Que farem tard. com és que vas a l'escola per què? He de fer una cosa pel pare. Quina? He de deixar una clau en un lloc. Per què? Perquè ha de vendre una casa. Per què? Perquè és la seva feina. Quina casa? La dels Myers. Casa dels Myers. No t'hi pots acostar. Sí que puc. És una casa misteriosa. Tu mira. En Loniel em va dir que no ens hi acostéssim mai. Va dir que és una casa encantada i que hi van passar coses terribles. En Lonnie segur que no passarà de 6è. Me n'he d'anar. Fins aquesta nit. Adeu. Adéu. Tant de bo pogués estar amb tu. Ens hem passat gairebé tota la nit per recollir tots els pacients. Un el vam trobar a la carretera que va a Morfield. Qui el vigilava? No ho sé. Com que no ho sap? Què vol dir que no ho sap? Bé, suposo que havia de ser en Bernardi.
Només ho suposa? Havia de venir a les 10 i no va venir. No sé què li va passar. On era? És que... En Bernardi. Deu haver trencat la finestra amb les mans. Va baixar a la sala i abans va esbotzar totes les portes i va fer sortir els pacients de les habitacions. Què diu que em volia ensenyar? Doctor Loomis, l'han trobat o encara no? No, però ja sé cap on va. El doctor Wynne ja fa estona que el vol veure, doctor. No en sóc responsable, Sam. No. Ja els vaig dir que era molt No perillós. m'ho puc creure. Posant anuncis a tot arreu no enxamparien ni un nen de 5 anys. Era el teu pacient. Si la seguretat era insuficient, ho havies d'haver dit a algú. Ho vaig dir a tothom. I ningú no em va fer cas. No hi puc fer res més. Podries tornar a dintre, trucar-los una altra vegada i explicar-los bé qui s'ha escapat d'aquí aquesta nit. I dir-los cap on va exactament. Cap on deu anar? Ja veig que perdo el temps. Sam, Haddonfield és a més de 200 quilòmetres. Per l'amor de Déu, si no sap conduir. Doncs ell prou bé que ho feia. Potser algú d'aquí li n'ha ensenyat. Vagi a la sala C. Doctor Chance, a la sala C, sisplau. I el llibre s'acaba. Però en realitat aquí Samuel parla del destí. Mireu, el destí sempre ha creat problemes a molta gent. No és important el curs de l'acció que va prendre Collins. Estava predestinat a seguir el seu destí. El seu dia del judici final. La idea de tot això és que el destí és una cosa concreta i real i que tothom ha d'acceptar. Quina és la diferència entre la visió del destí de Samuel i la de Constantine? Lori, Madame, va, contesta. Constantine deia que el destí només estava relacionat amb la religió i Samuel creia que el destí era una cosa natural com la terra, l'aire, el foc i l'aigua. Molt bé. Samuel va personificar el destí d'una manera ben determinada. Segons els escrits de Samuel, el destí és inamovible com una muntanya i perdura a través del temps. El destí no canvia mai. Ei, on vas, Què et passa, ara? Sí, Tami, què fa? Què en faràs de la carbassa si és més gran que tu? Què, com estan les bruixes? Sí, són a dintre de la carbassa. Deixeu-me estar. T'agafarà. Sí, t'agafarà. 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 L'home del sac ja et ve a buscar. Deixeu-me estar. Es pensa que l'enganyem? No saps què passa per Halloween? Sí, ens donen caramel. L'home del sac, l'home del sac, l'home del sac, l'home del sac.
Va cap aquí. Sisplau, cregui'm, agent, va directe cap a Haddonfield. Perquè el conec molt bé. Sóc el seu metge. Han d'estar preparats. Si no, ja han begut oli. Abans et mostrarà. Sí que portes llibres. Necessitaràs un carro per arribar a casa. No, ja me'n sortiré. És completament inútil. Ens hem de prendre 3 passos nous al matí i el partit és a la tarda. I a més he d'anar a la perruqueria a les 5 i la festa és a les 8. Estaré rebentada. Encara et sobrarà temps. I què més? Jo no tinc res a fer, com sempre. És culpa teva i no em sap gens de fer. Linda! Lori! Per què no m'heu esperat? Hem esperat 15 minuts i no has aparegut ni per casualitat. No és veritat, aquí em tenim. Què et passa? Com és que no rius? No penso riure mai més. En Paul m'ha arrossegat el vestidor dels nois per explorar territoris desconeguts. Completament desconeguts. Només hem parlat. Sí, i tant. Que l'imbècil l'han agafat llançanous i embrutant finestres. Els seus pares l'han castigat. No podrà venir aquesta nit. No feies de cangur, aquesta nit? Aquesta només fa de cangur per tenir un lloc per... Merda. Ja tinc un lloc per això. M'he deixat el llibre de química. I què, dona? Jo sempre me'n deixo el de química, i el de francès, i el de... Tenis! Qui necessita els llibres? Sempre me'ls deixo tots. És igual si tens els llibres o no. Oi que se'n deu un Graham? Em sembla que no. Està boníssim, el tio. Ei, animal! No corris tant, que et mataràs. Ostres, només era una broma. Sí, algun dia ens ficaràs en un bon problema. Segur que sí. No m'agraden els nois amb cotxe i sense sentit de l'humor. Bé, ens veurem aquesta nit, oi? No voldria ficar-te en un bon problema, Linda. Au, va, Annie. Fa una setmana que ho hem planejat amb Bob i jo. Molt bé. Els Wallace se'n van a les 7. Jo sabia que els Doyle, és 3 cases més avall, ens podrien fer companyia. Oh, sí, perfecte. Quin panorama. Hauré de mirar com dormen els nens, sentir com la Linda s'ho munta o parlar amb tu. Fa calor, avui. Estic rebentada. Tinc ganes que arribi. Ja arribarà, dona, no sé. Ja vas bé, és un pal, oi? Sí, n'estic farta. A quina hora quedem? Encara no ho sé. Abans m'he d'escapar d'acompanyar el meu germà. I acompanyaràs el Bob, Molt graciosa. Fins després. Adéu. Adéu.
Mira, Annie. On he de mirar? Darrere dels matolls. No hi veig res. Aquell noi que anava en cotxe, que li has dit allò. Molt agut el tio. Burro! Lori, bonica. Vol parlar amb tu? Vol sortir amb tu aquesta nit. Era aquí darrere. Ui, pobra Lori. Ja n'has espantat un altre, Això teu és tràgic, no surts mai. Suposo que deus haver acumulat una fortuna de temper de cangur. Els nois pensen que estudio massa. Jo no, jo crec que estàs sonada. Ara ja veus fantasmes i tot. Bé, ja he arribat. Fins després. Adéu. Adéu. Perdona, Lori. Senyor Brackett, ho sento, senyor Brackett. No et volia espantar. Ho sento. Som a Halloween i és permès donar un ensurt de tant en tant. Potser sí. Adéu-siau. Bé, tranquil·la. Sóc massa supersticiosa. Escolti, qui és? Digui. Per què m'has penjat el telèfon? Annie? Eres tu? Esclar. Per què no m'ho deies? M'has fotut un bon ensurt. Tenia la boca plena, no em senties? Em pensava que era un obscen. Ara m'estego obscen a mi. Et falta un cargol, Lori. I dos, també. No ho sé. Escolta, la meva mare em deixarà el cotxe. Et passaré a buscar 2:15. Molt bé. Adéu. Adéu. Va, tranquil·la. No passa res, dona. De pressa! Per què? Tanca la porta, tanca la porta! Hi ha un tio que m'ha seguit fins aquí. Segur? I tant que sí. Em sembla que és aquell noi que hem vist abans amb aquell cotxe familiar. No l'he pogut veure bé, però diria que és l'Steve Todd. El seu germà té un cotxe familiar?
Estava aparcat al costat de l'escola avui i m'observava des de dins del cotxe. L'Steve Todd t'observava? O algú altre. Fa una estona era al jardí de darrere. Bé, potser només vol una cita. Au, calla, va. Va, dona, tothom la vol una cita. Era broma, ma. Per què has vingut? Ai, Lori, no tinc absolutament res per posar-me aquesta nit. I se m'ha acudit que potser em podries deixar aquella brusa de seda que et van regalar. Si no l'he estrenada. Ja ho sé, però et prometo que no te l'atacaré, ni te l'estriparé, ni te la faré malbé, ni res d'això. Lori, estigues tranquil·la. Era l'Steve Todd. Va, agafa'l, només és el telèfon. Digui. Qui és? Lori, m'has de fer un gran favor. Escolta, no tinc res per posar-me. És l'Annie, vol que li deixi alguna cosa? M'ho has promès a mi? Encara no. Ei, la Linda és aquí, vol que li deixi la meva brusa. La Linda? És una estúpida. Aquell tio... Encara ronda pel teu jardí? Ha seguit la Linda fins aquí. Doncs si el tornes a veure, l'agafes i li dius que se'n vagi a la merda. I si està bo, demana-li per sortir. Annie, tinc feina. Em passaràs a buscar? Després de dinar. Ei, hi ha aquell jersei que et van regalar per Nadal. Adéu. Adéu, cràpula. Fins després. Ostres, on tens la brusa? Al meu armari. La vaig a buscar. Promet-me que no me l'estriparàs. T'asseguro que no ho faré. I jo t'asseguro que no m'ho crec. Tant de bo pogués estar amb tu, només tu i jo sols. T'abraçaria ben fort, tan fora com pogués. Només tu i jo sols, tan fort com pogués. Va, de pressa. Hola. Sí, Judith Myers. Myers. Fila 18, número 20. Sí, miri, a tots els pobles hi ha passat alguna cosa semblant. Recordo bé que a Russellville un tal Charlie Bowles, ara fa uns 15 anys, una nit va acabar de sopar. Es va aixecar de taula com aquell qui res, se'n va anar al garatge
i va agafar una serra. Llavors va tornar al menjador, va fer un petó a la seva dona i als seus 2 fills i se'ls va carregar. On som ara? Què? Ah, sí, és aquí baix. Sí, Myers, Judith Myers, ja me'n recordo. Va ser increïble. Un nen tan petit. Què passa? S'ha perdut? Per què ho fan? Maleïts nens. Fan de tot durant el Halloween. De qui és, aquesta? Oh, no ho sé. 18, 19... de Judith Myers. Ha tornat a casa. Encara estàs espantada? No estava espantada. I què més? No n'estava. He vist algú al jardí del senyor Riddle. Devia ser el senyor Riddle. M'observava tota l'estona. El senyor Riddle t'observava? Si té 87 anys, el pobre. Però encara hi veu. Per poca cosa més deu servir. Per què vols la carbassa? La porto per en Tommy i si la buidem i en fem un llum el tindré entretingut. Sempre he dit que series una bona noia, escolta. Gràcies. Em sembla que avui jo també faré de bona nena. Avui farem crispetes i mirarem el doctor Demència. 6 hores seguides de pel·lícules de terror. La pobra Lindsay no dormirà durant una setmana. Mira, allà hi ha el pare. What's the matter with you? Just be natural. There he is. Just be natural. Hola, Annie. Lori? Hola, pare. Què ha passat? Què? Què ha passat? Ah, algú ha robat en aquesta botiga. Probablement nens. Sempre ho carregues tot als nens. Home, només han agafat unes màscares de Halloween, una corda i un parell de ganivets. Qui pot haver estat? És fort haver de viure amb un pare tan cínic. No fareu tard? He dit que si no fareu tard. I a més crida-ne. Adéu, noies. Adéu, pare. Adéu. Sherry, perdoni, em dic Loomis, el doctor Sam Loomis. I jo Lee Brackett. M'agradaria parlar un moment amb vostè. Si es pogués esperar un moment. És un assumpte important. 10 minuts. L'esperaré. Què et posaràs pel ball de demà? Em pensava que passaves de tot això. Did. See the look on his face? He always looks like that. What are you going to wear to the dance tomorrow night? I didn't know you thought about things like that, Lori. Podries demanar a algú que t'hi portés. No podria. I tant, dona, l'únic que has de fer és agafar un noi i dir-li vols venir al ball amb mi? Tu sí, però jo no gosaria. Ho podries dir a en Dick Baxter. Segur que et diria que sí. Preferiria en Ben Tramer. En Ben Tramer? Ho sabia. Així també hi penses en aquestes coses, oi, Lori? Calla, burra. Està molt bo. En Ben Tramer. Molt bé, fins després. Ja ho tens tot? Sí. Adéu.
sí gran, per any el guany, per any el guany. Mira que anem ple cap sí gran, per any el guany, per any el guany. Mira que anem ple cap sí gran. Hola, Annie, passa. Com estàs? Molt bé. Hola, Anna. A quina hora de seguir? Aniré a dormir a les 9, d'acord? Que us ho passeu bé. Fes bondat, eh? Adéu. Adéu. Mirarem la tele? Sí, però ja et dic que no em penso passar tota la nit mirant pel·lícules de por. No és just ni pensar-hi. Hi viu algú aquí? Des que va passar allò, no. L'any 63, tots els nens d'aquí diuen que és una casa encantada. Potser tenen raó. Miri. Què? Què és? Un gos. Encara és calent. Devia tenir gana. Au, va, home. Pot haver estat una mofeta. Una mofeta, oi? Un home no ho faria. És que no és un home. Va passar aquí. La noia estava asseguda aquí. Ens pot haver vist per la finestra. Si era a baix, ens pot haver vist. Es deu pensar que sóc un metge molt sinistre. Tinc permís d'arma. Només penso que està cagat de por. Sí. Sí, ho estic. El vaig conèixer ara fa 15 anys. Em van dir que no tenia absolutament res. Ni raó, ni consciència, ni comprensió, ni tan sols un mínim sentit primari de la vida i de la mort. Del bé i del mal, del bo i del dolent. Em vaig trobar aquest nen de 6 anys amb aquella cara blanca, pàl·lida, totalment inexpressiva i uns ulls negríssims. Els ulls del diable. Em vaig passar 8 anys intentant de fer-m'hi amic i després 7 més intentant de tenir-lo ben tancat perquè de sobte em vaig adonar que darrere dels ulls d'aquell noi només hi havia maldat. I què fem ara? Ha estat aquí aquesta nit. Segur que tornarà. Em quedaré i l'esperaré. Encara crec que hauríem de dir-ho per ràdio i televisió. No. Si ho fa, tothom veurà individus per tot arreu i el començaran a buscar. Digui als seus homes que tinguin la boca tancada i els ulls oberts. Tornaré d'aquí a una hora. Ei, i ara? Va cridar Artur, que ningú no passi per aquí sense lluitar. N'esteu segur? Va dir el cavaller Montaltiu i valerós. No m'agrada aquest conte. No era el que t'agradava més. Ara ja no m'agrada. Per què els amagues aquí sota? La mare no vol que els llegeixi. L'home l'ase, l'home neutó, prou que l'entén. L'home taràntula... Lori, qui és l'home del sac?
Bona nit, digui'm. Sóc jo. Hola, Annie, com va? Faig crispetes. Tu passes bé? No m'ho diguis, segur que sí. Ei, tinc molt bones notícies per tu. Espera un moment. Hola, Lester. Estic a punt de ser destrossada pel gos de la casa. Lindsay, treu-me aquest gos de la cuina ara mateix. Com l'odio, aquest gos. Sóc l'única persona que no li agrada. I quina és la bona notícia? Què et semblaria si et digués que per art màgic aniràs al ball de demà a la nit? Oh, diria que t'has equivocat de persona. Doncs... acabo de parlar amb en Ben Tramer i s'ha posat molt content quan li he dit que estaves completament boja per ell. Oh, Annie, no pot ser. Digue'm que no ho has fet. No m'ho pots haver fet. Per què li has hagut de trucar? Què vols dir que no ha estat tan fàcil? No m'ho puc creure. No li pots trucar? No et diré mai més. Sempre que et dic alguna cosa, de seguida ho sap tothom. Va, digue'm que no ho has fet. Sí que ho has fet. Lori! Quina vergonya. Hi ha l'home del sac allà. Lori, és allà fora. Hi ha l'home del sac a fora, mira. Va, Tommy, no hi ha ningú. Vés a mirar la tele. Era en Tommy. Però escolta, com has pogut fer això? És molt senzill. Tu li agrades i ella a tu també. Només et cal una empanteta. Au, va, que no et farà cap mal sortir amb ell. No, és que m'he embrutat. Ja et tornaré a trucar. Ostres! Lindsay, porta'm una bata! No la podré fer mai neta. Quina merda. Lindsay! El Lester no para de lladrar i m'està destrossant els nervis. Deixa-ho estar. Deu haver trobat una gossa en zel. La cosa. I la carbassa quan la farem? Després de la peli. I quan em llegiràs els contes? Després de la carbassa. I què passa amb l'home del sac? No existeix. En Richie diu que em vindrà a buscar aquesta nit. I et creus tot el que et diu en Richie? No. Tommy, la nit de Halloween, la gent fa bromes als amics. Però és mentida, en Richie només et volia espantar. L'he vist, l'home del sac. Ara mateix era allí fora. No hi havia ningú a fora. Sí que hi era. I de què feia cara? L'home del sac. Així no anirem enlloc. Escolta'm, l'home del sac només ve per Halloween, oi? Sí. Doncs avui sóc amb tu i no deixaré que et passi absolutament res. M'ho promets? T'ho prometo. Va, fem la carbassa ara? Som-hi.
Perfecte. Ei! Qui hi ha? Pol, que fas brometes ara o què? Espero que no. Avui no estic per brometes. Lindsay, agafa el telèfon, és en Pol! Lindsay! Lindsay! Ara em fotré de lloros. Digui? Hola, Lindsay. Sóc en Pol. Hi ha l'Annie? Sí que hi és. Digue-li que s'hi posi. S'està rentant la roba. Va, digue-li que sóc jo, D'acord. Annie, em Pol al telèfon! T'has quedat tancada. Ja ho sé. Estira'm pel peu, estic encallada. Promet-me que no em parlaràs amb ningú d'això, eh? S'ha quedat encallada a la finestra, ara bé. Digui. Hola, Annie. Hola, Pol. Encallada, oi? Va, ja n'hi ha prou. A tothom li pot passar això. Sí, tothom s'hi ha. Doncs a tu t'he vist encallat en moltes altres posicions. Els meus pares em marxen. Oh, magnífic. Quanta estona fa? Fa una mitjona. Fa. Fa una mitjona. Això és fantàstic. Per què no vens cap aquí? Vine a buscar-me. No puc, ara tinc la roba a la rentadora. Va, calla, idiota. Només porto una camisa, sempre penses en el mateix. Em sembla que és... Això és mentida, jo penso en altres coses. Tanqueu les portes. No estareu, perquè ara sabreu. Tinc por. I per què t'hi estàs amb els llums apagats? No ho sé. Apa, agafa la pica, anem a buscar en Pol. No hi vull anar. Va, Lindsay, em pensava que hi estàvem d'acord. Em vull quedar a veure la tele. Molt bé. I si ho solucionés perquè la poguessis veure amb en Tom i Doyle, t'agradaria? Sí. Doncs va, vinga, som-hi. Anem, de pressa, darrere. Vinga, corre, corre. Corre, més de pressa.
Hola, Tommy. Hola, passeu. Estem fent la carbassa. Jo vull veure la tele. Molt bé. Annie, sóc aquí. Oh, molt elegant. No he tingut una bona nit. M'he emmerdat la roba de mantega i la tinc a la rentadora i a més m'he quedat tancada. Annie, vull que truquis amb Ben Tramer i que li diguis que només era una broma. No puc. I tant que pot. No, ha sortit amb en Mike Godfrey. No tornaran fins molt tard, per tant li hauràs de trucar tu demà. A més, ara me'n vaig a buscar en Paul. Espera un moment. Si em vigiles la Lindsay, em pensaré si truco amb Ben Tramer demà al matí. D'acord. No estava castigat? Sí, però el burro se n'ha pogut escapolir. Au, ja trucaré d'aquí una hora, d'acord? Sí. Adéu. Adéu. La noia escolta i torna a actuar. Ai, Pol, t'ho donaria tot. Les claus. Però, sisplau, ara no. Ai, Pol, no puc allargar-ho més. Pol, no puc allargar-ho més. Que em sents, Pol? Ai, Pol. Atenció, parla el capità. Preparats per invertir la polaritat. Es mantindrà un estat de seguretat de classe A durant l'aterratge. I fins que hi hagi una contraordre, tothom anirà armat. Això és tot. Desconnecteu la gravetat artificial. Desconnectada. Apagueu les bobines primàries. Apagades, capità. Ningú no em creu mai a mi. Jo sí que et crec, Tommy.
No tinc por. I tant que sí. No en tinc. Doncs entra-hi. Gallina. Va, endavant, Loni. Entra-hi. Ei, Loni, vigila que ara vinc a buscar-te. Està bé? Sí. Ja veu que no passa res. Només hi ha nens que juguen, no fan entremaliadures. Fan per any o guany i coses així. Em sembla que va bastant equivocat. A mi em sembla que és vostè. Doncs no fa gaire cosa per demostrar-m'ho. Què més vol que faci? Li caldrà alguna cosa més que explicacions per fer-me passar la nit muntant pels matolls. Pensi que l'he estudiat durant 15 anys. Només feia que mirar la paret de la seva habitació i no la veia. Sí. Mirava més enllà. Esperava aquesta nit amb una paciència inhumana. Esperava que li arribés un senyal secret per començar a actuar. La mort ha arribat al seu poble, no en dubti, xèrif. Pot fer com si res o em pot ajudar a evitar-ne el mal. Això és xerrameca. Sap qui hi ha a Haddonfield, doctor? Famílies. Nens que caminen en fila per aquests carrers. I ara vostè em diu que van directes a l'escorxador. Podria ser. Molt bé, m'hi quedaré aquesta nit. Per si de cas tingués raó. I si té raó, maleït el que l'hagi deixat escapar. Okay, so we're gonna do, first we go inside, right? Then we'll just talk a little, and then Annie will distract Lindsay. That's when we go upstairs to the first bedroom on the left. You got it? Okay, first I rip your clothes off. Don't rip my blouse. It's expensive, idiot. Then you rip my clothes off. Then we rip Lindsay's clothes off. Yeah, I think I got it. Totally. No, no! Bob, deixa'm estar! Deixa'm estar, no facis bestieses! Deixa'm estar! Ostres, és ben fos. Sí. Ei, Annie! Annie, ja som aquí. On deuen haver anat? L'Annie es deu haver emportat la Lindsay. Mirem si hi ha una nota. Ja ho mirarem després. I aquí ningú agafa ningú, o sigui que pareu, eh? Tothom s'ho passa bé aquesta nit. Au, va, nois, què fem ara? Fem més crispetes. Sí. No, ja n'hem menjat prou. I sí que hem de mirar la pel·lícula. Sí. Feu més enllà, això. Perfecte. Torneu-ho a mirar. Casa dels Doyle? Hola, Lori. Com va? És la primera vegada que em puc asseure aquesta nit. Que hi ha l'Annie per aquí? No, em pensava que ja seria a casa. Doncs aquí segur que no hi és.
Es deu haver aturat en algun lloc. Digue-li que em truqui quan arribi. Tinc la Lindsay i no sé quan l'he de ficar al llit. D'acord. Fins després. Que t'ho passis bé. Millor del que et penses. Adéu. La Lindsay no tornarà fins demà. Ei, això és perfecte. Comprovo el corrent? No, ara he de parar. Però comprova tot el sortim agafar al matí. Can't help it. The phone keeps ringing. Oh, and I can't keep you interested, Just huh? answer the damn phone. Well, I can't. What if it's the Wallaces? Get Annie in trouble, you know. Just take it off the hook. Oh, fantastic. Totally. Yeah. Vols una cervesa? Sí, És tot el que saps dir? sí. Ves a buscar-me una cervesa. Em pensava que hi anaves tu. Ah, sí? Ara mateix vinc. I no et vesteixis, eh? Annie? Paul? Linda, ets idiota. Au, vinga, surt d'aquí. Què, em portes la cervesa? Guai, Bob, et queda molt bé.
T'agrada això que tinc? Què passa? No t'agrada el que veus, Bob? Au, va, on és la meva cervesa? Què, no vols contestar? Doncs no contestis. Mira que ets estrany. Trucaré a la Lori. Vull saber on són el Paul i l'Annie. Això no té cap sentit. Per fi. Digui. Digui. Molt bé, Annie. Primer mastegues i ara he d'escoltar els teus gemecs, eh? Annie? Annie, are you all right? Are you fooling around again? I'll kill you if this is a joke. Annie! Dormiu, bonics.
tranquil·litat. Bob. Oh, honey. Molt bé, estúpids, prou bromes. Va, Annie, ja n'hi ha prou. A veure si pareu d'una vegada, ja està bé. Us en penedeu.
Que algú m'ajudi! Escoltin! Escoltin! Sisplau, ajudeu-me! Ajudeu-me per l'amor de Déu! Sisplau! Que no em sent ningú! Auxili! Les claus! Tommy, sóc jo! Tia! Tommy, obre'm, sóc jo! Sí, ara baixo. Tommy, sisplau! De pressa! Tommy, de pressa! Puja, agafa el puja, Lani. Agafa la línia i tancau-vos la tinc por. Fes el que et deia, home del cel, de pressa! No! He anat a que els Myers... He trobat el cotxe. És aquí. On? 3 cases més avall. Vostè vagi per darrere i jo aniré per davant. Vinga. Anem a passejar una estona. Era l'home del sac. Tinc por. No has de tenir por de res. N'estàs segura? Per què? Per què, Lemon? No el pots matar, l'home del sac. Tommy! Tanca la porta!
Tommy? Obre la porta, Tommy. Beveu. Escolteu-me bé. Vull que sortiu d'aquí i que aneu directes a casa dels Mackenzie. Truqueu a la porta i els dieu que truquin a la policia i que els diguin que vinguin. Entesos? Sí. Home, de pressa. Sí. Aneu. Corre, de pressa! Podríem dir que sí.
Bye.